Qui vol que li firmi? Va, va. Ens estem relaxant. Anirem a Wembley i el Manchester ens fotrà una pallissa. No, home, no, Pep. Com diu el versicle 5è del llibre del Deuteronomi, el Manchester són una banda i els homes d'en Pep els clavaran una maneta. Ho veus, míster? Ho diu el llibre del pepperoni aquest. Prou! Vinga, nois. Anem a casa de la Porta, que segur que allà hi ha un ambient de menys eufòria que aquí. Vinga. No, sisplau. Pep, perdona si t'hem ofès. Encara et tenim preparada una sorpresa. No, ja n'estic tip. N'estic tip de cants gregorians beuglanes, d'autògrafs, de vitralls de jugadors i de sagrades escritures culers. Ja en tinc prou. No és res de tot això. Menys mal. És encara millor. Un musical. Falten 2 setmanes, però ja en tenim ganes. Hi ha eufòria a Montserrat. Vas dir a la tribuna que ens en devíeu una, no te'n deus haver oblidat. Això és una demència, hem d'anar amb prudència, la final s'ha de jugar. Demanant clemència, tinc la clarividència que guanyarem sense suar. Cap a Wembley, podem anar-hi en autocar. Cap a Wembley, o en avió, però és més car. Cap a Wembley, ja podem obrir el xampany. Cap a Wembley, l'Esparta caurà aquest any. Cap a Wembley, nois, no ens en podem refiar. Cap a Wembley, allí se me da bien marcar. Cap a Wembley, me pondrán de titular. Cap a Wembley. Ara t'has passat d'optimista, paio? La verdad es que sí. Cap a Wembley, cap a Wembley. Cap a Wembley. Pero esto me va a consolar. Cap a Wembley, Yo ya no quiero ni hablar. cap a Wembley, Cuidado con el autocar. cap a Wembley. No se vaya a preparar. Cap a Wembley. Ostres, Johan, t'imagines si guanyem? Un momento, Charlio, que falta la promoción.